Les desigualtats de gènere les podríem definir de forma breu com que els homes i les dones no tenen la mateixa, no hi ha igualtat d'oportunitats a l'hora d'accedir als recursos bàsics i no tan bàsics, no? Aquí podem entendre des del que és l'ocupació, salari, educació, temps, salut, tots els recursos que configuren el que és la vida quotidiana en una societat occidental, podríem dir, no? Aleshores, aquesta manca d'igualtat d'oportunitats per accedir a aquests recursos és motiu d'una construcció social que ha operat al llarg de la història de la humanitat, podríem dir, que ha atribuït una sèrie de responsabilitats i característiques a les dones diferents a la que s'ha atribuït als homes, no? Que les dones tinguin més difícil l'accés a determinats recursos, com podria ser l'ocupació, que a més és el recurs que dona accés a un altre recurs, que és la renda, doncs no respon a unes diferències purament biològiques de com la dona és diferent que l'home, sinó que en funció d'aquestes diferències s'han construït totes unes desigualtats o unes diferències socials, no? És el típic cas que jo penso que ho pot sintetitzar molt bé, no? D'una parella jove en què els dos estan presents al mercat de treball, amb feines qualificades i tenen una criatura. Una vegada s'han acabat els permisos de maternitat i paternitat, un dels dos membres de la parella, per tal de poder conciliar la vida laboral, familiar i personal, s'ha d'agafar una reducció de jornada. En el 99% dels casos se l'acaba agafant la dona perquè ella mateixa se sent més disponible per la responsabilitat de cura, perquè l'home se sent més responsable de portar els diners a casa i perquè és molt probable que el mercat de treball també pensi en aquesta lògica i el salari de la dona sigui inferior que el salari de l'home. Aleshores opera com una falsa racionalitat de dir, bueno, com que tu cobres menys, notarem menys si tu deixes de treballar una mica, però això no deixa de ser un reflex d'aquesta desigualtat de gènere que es va reproduint generació rere generació. Més disponible per la responsabilitat de cura, perquè l'home se sent més responsable de portar els diners a casa i perquè és molt probable que el mercat de treball també pensi en aquesta lògica i el salari de la dona sigui inferior que el salari de l'home. Aleshores opera com una falsa racionalitat de dir, bueno, com que tu cobres menys, notarem menys si tu deixes de treballar una mica, però això no deixa de ser un reflex d'aquesta desigualtat de gènere que es va reproduint generació rere generació. Bàsicament, la crisi està afectant en el sentit que està modificant l'agenda pública i política, no? La igualtat d'oportunitats entre homes i dones és un tema que pateix les conseqüències de ser un tema que s'ha institucionalitzat en l'agenda política. És a dir, el discurs social a favor de la igualtat d'oportunitats està perfectament assentat i des d'un punt de vista legal i de regulació o des del punt de vista del legislador està acceptat i assumit, interioritzat. Tenim una igualtat formal, el problema és que aquesta igualtat formal no traspua la pràctica i per tant aquí és on sorgeix l'escletxa que separa igualtat formal d'igualtat efectiva. No? Podríem millorar la normativa, etc., però certament s'ha avançat molt en termes de regulació en els últims anys. No? Això té el problema de que com que està institucionalitzat, ja reconeixem que hi ha desigualtat i que s'ha d'actuar, com que relaxa tothom una miqueta i no s'acaba doncs, posant, per exemple, inspectors del treball que mirin a veure si totes les empreses que han fet un pla d'igualtat l'estan portant a terme. Vale? No es faci com a mínim amb tanta intensitat com es fan altres temes. Si això li sumes un context de crisi, clar, aquesta institucionalització encara té pitjors conseqüències, perquè si ja no era efectiva ho és menys, però a més ara ho és amb la justificació de hi ha coses més importants. No? Jo penso que un tema molt gràfic en aquest sentit és, per exemple, amb el tema de la conciliació de la vida laboral i familiar, que és un tema molt pervers des d'un punt de vista de la igualtat d'oportunitats entre homes i dones, perquè s'ha acabat assimilant faig polítiques d'igualtat i faig polítiques de conciliació. I precisament les dones ja concilien, aquí el gran repte és per part dels homes, diríem. No? Què passa en un context de crisi? Doncs que conciliar és de privilegiats, dels pocs privilegiats que mantenen l'ocupació, podríem dir. I amb aquesta perversitat de discursos es paralitzen o fins i tot es tiren darrere en petites fites que s'havien anat assolint o com a mínim s'havien institucionalitzat, tot i que a la pràctica no siguessin al 100% efectives. No? Un bon exemple el tenim amb la reforma laboral, en què des del moment en què el conveni col·lectiu passa a tenir més pes a nivell d'empresa, aquí es
podran malbaratar molts drets assolits i consolidats en termes de conciliació de la vida laboral i familiar o de regulació de la jornada laboral, que en definitiva ve a ser part del mateix, no? Hi ha oportunitats perdudes amb tot el tema de l'economia submergida. Sabem que les dones treballen molt en forma d'economia submergida en sectors que permetrien generar ocupació neta, com és el servei o el sector d'atenció a les persones i sobretot d'atenció a la dependència. És un sector que sabem que anirà demandant mà d'obra en els propers anys, de forma exponencial anirà creixent aquesta demanda perquè anirà envellint la població i perquè les dones ja no estaran tan disponibles i no podran mostrar-se tan absolutament disponibles per cuidar els vells i les velles de les famílies. I però sabem que molta part d'aquesta mà d'obra que demanda el sector de l'atenció a la dependència és en forma d'economia submergida, economia informal. A fer sortir això a la llum permet generar llocs de treball i controlar tota una sèrie de negocis que ara actualment no se'n beneficia l'Estat de cap de les maneres, no? Jo entenc que això és molt fàcil de dir, molt difícil de fer, però és una oportunitat. La crisi en aquest sentit no s'hi està fent res. Al igual que no s'està fent res en reivindicar que la plena ocupació quan ha existit només ha estat masculina, i que per tant el moment de crisi actual permet sensibilitzar molt, tot i que potser el sensibilitzar no ofereix llocs de treball, sí que permet redistribuir els treballs permetria redistribuir els treballs dins de les famílies i dins de les diverses organitzacions familiars, no? En aquest sentit, l'exemple el tenim en molts nuclis familiars on l'home s'ha quedat a l'atur i és la dona la que està treballant. Això permet treballar una sèrie de qüestions de sensibilització i de rols de gènere que en un altre context de bonança econòmica no et permet. Posem per cas la ciutat de Barcelona, no? Tot el nou model d'escoles bressol que es vol instaurar. Vale? Si retallem serveis tipus escoles bressol, que l'escola bressol educa i permet conciliar, les grans perjudicades són les dones. És a dir, tots aquells serveis que d'alguna manera faciliten la conciliació a les dones, que no és la solució que la conciliació només passi pels serveis públics de qualitat, però que en realitat, o que és la realitat actual, totes les retallades en aquests serveis perjudiquen directament les dones, perquè són les que, com he dit abans, per tot un procés socialitzador diferencial per raó de gènere, se senten més responsables d'assumir la cura de familiars i de la llar. Per tant, si retallem en escoles bressol públiques, segurament hi haurà menys dones que es podran plantejar treballar o que hauran de fer equilibris malabaristes que portaran molt malestar quotidià per tal de que puguin treballar i resoldre la cura dels seus fills. Vale? Aquest el tenim l'exemple clar, per exemple, amb escoles bressol, però tot el tema de les retallades, per exemple, amb les beques menjador, que hi ha moltes comarques en què encara no han arribat les beques menjador. Les beques menjador és una garantia d'igualtat d'oportunitats, més enllà de la qüestió de gènere, que és una garantia d'igualtat d'oportunitats a nivell de renda, en què la població doncs, que té més dificultats socioeconòmiques, podríem dir, doncs, els hi resol un bon problema. Però també és una garantia d'igualtat d'oportunitats pels nens i també indirectament no deixa de ser una mesura, les beques menjador, que facilita que moltes dones estiguin més presents al mercat de treball que no pas si no apareixen aquestes beques menjador. Jo penso que una és amb aquestes oportunitats perdudes, que això té cost zero, diguéssim, vull dir que simplement és donar missatges, no? Recordar-ho, vull dir que són campanyes més de sensibilització que sempre són molt més fàcils de ser, no? El que està clar, bueno, és que jo crec que, o sigui, el que val per les desigualtats de gènere val per les desigualtats de classe i val per les desigualtats d'ètnia, que són les tres grans desigualtats que tenim en el nostre context immediat i no tan immediat i que s'estan accentuant amb totes les retallades de la crisi, no? O sigui, les crisis no són neutres ni a la classe, ni al gènere, ni a l'ètnia, ni a l'edat. I per tant, totes les retallades d'allò que eren drets consolidats, que formaven part dels tres pilars de l'estat del benestar, no? Pensions, educació i salut, totes les retallades el que fan és accentuar les desigualtats de l'estructura social en termes de classe, gènere
i ètnia, i el que és pitjor és fracturar aquesta estructura social, que és una cosa que no teníem, no? Per tant, o sigui, què s'hauria de fer? No tocar allò que era intocable, val? I que són drets consolidats i que en el seu moment, finalitzada la Segona Guerra Mundial, es va consensuar socialment que eren coses que s'havien de garantir, no? Salut i educació es va consensuar en el seu moment socialment que s'havia de garantir per a tothom perquè eren garantia d'igualtat d'oportunitats, i aquí educació penso que es pot entendre en sentit ampli, és a dir, 0-3 és educació i aquí l'impacte en gènere és gran, i quan parlem de salut, si voleu, podem parlar de serveis sociosanitaris, ja podem descartar parlar del quart pilar de l'estat del benestar com el terme d'atenció a la dependència, però aleshores ampliem el que teníem consolidat que era salut i parlem de serveis sociosanitaris, aleshores inclourem el que és la cura a la dependència, no? I això sí que ha estat un que vam veure una mica com apareixia això en el nostre context i ha desaparegut absolutament, és a dir, el quart pilar de l'estat del benestar en el nostre context jo crec que és una il·lusió, vull dir que és una ficció tal com estan les coses, no? I en tot cas s'hauria d'incorporar a través de salut, no? La clau està a què passa amb el mercat de treball i quin tipus d'ocupació generem en els propers anys, perquè el que està clar és que anem a precaritzar molt aquest mercat de treball i sabem que la precarietat esquitxa els que estan pitjor situats més que els que no estan tan mal situats. I aquí hi ha dos col·lectius, o tres col·lectius, que són els més dèbils i els que tenen una relació més feble amb l'ocupació, que és el col·lectiu de dones, el col·lectiu d'immigrants i el col·lectiu de joves. Quan més precari sigui el mercat de treball, quan més precàries siguin les ocupacions, més pitjor, diguéssim, estarà les condicions de vida d'aquests tres col·lectius i, per tant, més desigualtat d'oportunitats hi haurà entre aquests col·lectius i la resta de col·lectius.